Jo tenia una caseta, Hansel i Gretel. I avui en Sergi Calla ens ha deleitat amb la seva presència aquí als estudis de Montcada Ràdio, Ràdio Metropol, per parlar de cinema. De què vols que parli? Sergi, molt bona tarda. Hola, molt bona tarda. Avui, bueno, de cinema no, parlem de sèries avui. Sèries, ho vam deixar pendent l'altre dia. Vam dir que parlaríem de sèries i parlem de sèries. Jo suposo que ens parlaràs de sèries mítiques com Lost o com Prison Break. Què vol dir mítiques? No mítiques d'ara, hi ha molt friqui. Exacte. Sí. No, a mi m'agrada això perquè hi ha com una tendència últimament de les sèries que són millors que les pel·lícules, no? Perquè hi ha molta gent que és fan de les pel·lícules, de les sèries, no? Des de Los Soprano o Seinfeld, fins i tot, o Friends o coses així, i ara últimament en Perdidos o Heroes, bueno, Herois, que són pel·lícules... Ai, què ha passat? Per què soc tan parat amb les pel·lícules? No sé, són sèries, aviam, sèries, centrem-nos sèries. Que des de la primera temporada ja són mítiques, no? Ja són sèries de culte, Prison Break, jo què sé, té una legió de fans, i crec que això és interessant, perquè últimament el cinema... ja hem vist que està una mica cap allà, el tema originalitat, i tots els bons guionistes i tota la producció doncs sembla que se'n va cap a la tele. Que a més, no sé, potser tenen el marge de benefici i la pirateria tampoc és tan forta, no sé, però sembla que estan invertint bastant. Mr. Hollywood, Jerry Bruckheimer, està allà, té 4 o 5 produccions, té el Gran Reto, gran sèrie. El Gran Reto, que per cert sembla ser que Canal 4 la podria adaptar. Sí, qui no coneix el Gran Reto és com un reality... sèrie rara, agència de és un Lonely Planet, però barreges Lonely Planet i Gran Hermano i et surt això. Però ben fet allà en capital de la Paramount, trico i ben fet, i d'allò, i no sé, en fi. Però el que vull dir és que a part d'aquestes sèries de culte, que està molt bé i a tothom li agrada i sempre són interessants, la gent diu, m'agraden les sèries, ja ha desembarcat també bastanta ferralla. Basurilla. Sobretot això ho exemplifico amb Robin Hood, que és una sèrie que no ve a cuento, és una sèrie dolenta, mal feta, un dia me'n recordo que estava veient, dic, però si aquella samarreta que porten és d'ara, es veu feta d'ara, es veu cosida amb les costures d'ara, no pot ser que fos de l'època. Jo només he vist l'anunci, només amb l'anunci dius ja tinc millors coses a fer que perdre el temps amb això. I bueno, i a part d'això hi ha exemples també més propers que també són bastant cotrillos. Això ho pots dir tu mateix. Jo no l'he vist Zo, però bueno, no l'he vist, he evitat veure-la, però he vist algun tros i Zo és allò que és no sé, com per exemple és, algú ha ficat això del revés, Déu meu, qui ho haurà ficat del revés, mare de Déu, però acaba l'episodi que torna a estar del dret i tothom és amic, amb la qual saps que no et veuen, no? Sí, bueno, no, posem per cas que hi ha gent que sí que ens està veient amb la versió YouTube que estem fent aquesta setmana concretament. No me'n recordava. Sí, la versió YouTube, però realment és com si agafes i no, s'ha caigut una paret, i quan acaba l'episodi torna a estar a la paret de peu i ja està, i no hi ha cap problema, tot acaba igual que ha començat. L'únic bo que té aquesta sèrie és que ho emeten en high definition i les teles aquestes grans doncs ja veus tot allà ben encaixat, sense deformacions ni res, i és l'únic que té. No, però és això, des d'aquí també intentem imitar una mica el to de sèries bones, en teoria, o sèries com mínim arriscades, no? Perquè hi va haver aquesta de 4 que es deia Gominoles, que no sé què se n'ha fet, no? Vull dir, el Tejero ja està fent una altra sèrie. Sí, això és el que t'anava a dir. Bueno, una altra. Tejero està fent allò del síndrome d'Ulisses ja, per tant... Que fan segona temporada, i com a mínim tenim coneixement de que ha anat bé, que han fet una segona temporada. Així diuen. De l'altra ja veurem, vull dir, no sé, a vegades és això, hi ha com unes tendències, tothom a fer sèries, mira que bé, no sé què. Un dia hi haurà algú que farà un western o una sèrie d'allò, dirà, tothom a fer pel·lis de l'oest. No funciona així. Si hi ha una sèrie bona, doncs acceptem-la, veiem-la, disfrutem-la i no sé, no intentem exprimir, venga, a saco. Estava pensant en Gominoles. Gominoles tenia el Tejero, tenia l'Arturo Valls i tenia la Kira Miró i un quart que no me'n recordo, que estava allà, que era sí, el tipus yonqui, però què dius, qui l'ha posat allà? No ho sabem, però el cas és que Kira Miró no se sap què fa, Arturo Valls està col·locat també en una altra sèrie que ho he vist avui anunciat a no sé on, i el Tejero no recordo quina, no sé en fi. Què més hem de dir de la sèrie, Sergio? Ja tens tot dit. És que ara m'ha vingut una altra cosa al cap, però no eren sèries, però és igual de dolent, que és el programa que fa la Martina Klein a la Sexta, que es diu Celebrities. És horrible. O sigui, no sé com una persona pot fer-ho tan malament per la tele. Bueno, va començar... Té l'aire d'emissora local, diguéssim, però més a nivell estatal. Aquesta va començar amb allò del Jordi González, les 1001, sí. I va començar fent la tele allà. Podria haver-ho deixat, no? Podria haver quedat les 1001 i ja està. I Jordi González també. Però Jordi González, que diu que se'n va a Austràlia. Ara s'ha agafat uns dies sabàtics a Vitamina N. No, com es diu el que fa el City ara? Sí, la Via Làctea. La Via Làctea, això, s'ha agafat uns dies sabàtics.
No sé, potser vol estar mirant agències de viatges. Treballa molt aquest home. Bueno, Treballa massa. simplement. No ho sé, simplement això que dir que no tot el món és orégano. Ara no se m'acut cap en català. Tot el món és orégano, però... No tot el món és orégano. Orégano, no sé per què em surt l'accent. No sé, noi. Però si s'ha tingut alguna d'allò que vulgui dir el mateix en català, fes-la. Cabòries. Cabòries, que vol dir que no us fieu de tot el que surt per la tele, que no us creieu. Per exemple, la Sarah Connor Chronicles tampoc val res. Encara que la venguin com, Terminator. Això, que van arribant sèries, moltes sèries, hi ha una avalanxa brutal i sèries bones no n'hi ha tantes. Doncs molt bé, tu. Alguna sèrie així que estiguin a punt de treure en antena? Deies també Reaper, abans d'entrar en antena deies Reaper. Sí, però aquesta tampoc és dolenta del tot, però és fluixota. Però com a mínim no té la pretensió que té Robin Hood, que la venen com si fos, que efectes a la Matrix, i són cutres. O sigui, estan mal fets i sembla que la produeixi Heineken, es pinça en verde, tot és verd, tot és verd. Robin Hood, anava verd, no? I què vols fer-hi? Ja, però és que hi ha una il·luminació verda que fa que tots tinguin la cara com verdosa. Com a Matrix. Sí, però... Matrix, quan estan dintre de Matrix es veu tot així com enverdit. Però no és el mateix. Perdó. No és el mateix. No ho entenc, llavors, no ho entenc. És com, fem veure que estem a la naturalesa, però es nota que estem aquí al pati de casa i que és un decorat, és això. Bueno, Ja està. Amb la indignació de Sergi Calle, que no li agraden gens les sèries que estan arribant últimament. Algunes. En general no m'agrada la sèrie, no m'agrada gaire enganxar-me. Sembla que t'estàs sortint del plano i els de YouTube no et veuen. Ei, sóc jo. Bàsicament penso que en general no m'agrada les sèries, no m'agrada el tema aquest d'haver d'estar allà cada setmana, que me l'he perdut, que no sé què va passar, què passarà. Això... Però per això està internet, després t'ho baixes i ja està. Ja, però haver d'estar tot un any pendent d'una sèrie, prefereixo estar veient una pel·lícula 1 hora i mitja, 2 hores, 3 hores si m'apures. Jo em vaig arribar a enganxar a Kyle XY, que mira que és dolenta. No, però també tenia els seus fans. Sí, però fins a la segona temporada van començar a liar i... No. No, que va. Tu quan portem ja? Perquè Perdidos no es lien. No, que va. Ai, portem 6 minuts, gairebé 7. Sergi, alguna cosa a dir? No, ja està. La setmana que ve tornem amb el cine. Tornem al cine. Sergi Calle, aquí el teniu, aquesta és la cara de l'home del cine. Despentinat, com sempre. Despentinat, com sempre, vosaltres no el veieu, però jo tampoc perquè ho fa per telèfon habitualment, però sempre surt despentinat. Gràcies. De res, home. Fins la setmana que ve. Fins la setmana que ve, Sergi, que vagi bé. Com cada ràdio. Com cada ràdio. Adéu. Adéu.